La fira s'ha apoderat un any més del centre de Cocentaina. Més de 100 estants ocupen els carrers de la Vila Comtal amb tota classe de productes, des d'ordinadors fins a les motos japoneses més modernes. Tot es pot comprar i són molts els habitants de les poblacions veïnes que s'esperen a la Fira de Tots Sants per invertir l'estalvi de tot l'any. I és per això que la tradició ho recalca ben clar. A la fira no vages si no tens diners, que veuràs moltes coses i no compraràs res. Des que fou instituïda l'any 1340, la Fira de Cocentaina ha sigut testimoni de l'evolució del comerç valencià. En l'actualitat, la fira du activitats paral·leles de caràcter esportiu i musical, com també exposicions culturals, com la Fira del Llibre Valencià, que és la contribució de Cocentaina a l'any del Tirant. Una altra novetat és l'exposició de l'olivera i l'oli de la comarca, sobre la qual s'ha editat un llibre. Esta exposició ha sigut preparada amb motiu de l'aprovació de la denominació d'origen per a l'oli del Comtat de Mariola.